El 12 d'octubre es va organitzar el 60 aniversari del Trinquet de Benissa, un acte on van acudir un gran nombre de persones per celebrar la inauguració d'un lloc tan emblemàtic del nostre poble. L'acte també va ser un homenatge al constructor del Trinquet, Vicent de Mariano. La treta d'honor es va fer per part del Rovellet, que va estar present en la primera partida. Bueno, el Trinquet, la veritat és que és un dels símbols de Benissa, no? 60 anys ja de Trinquet, i bueno, que té moltes més funcions que les que puguen ser les purament esportives, no? Xiquets i xiquetes de les escoles venen així, sempre treballen unitats didàctiques relacionades amb l'escola, i bueno, és un espai per a fer moltes més activitats més enllà de la purament esportiva relacionada amb la pilota. Estic molt content d'estar avui així. L'Ajuntament ens ha convidat a celebrar 60 anys d'aquest Trinquet i, lògicament, valorem molt positivament la fidelitat que ha tingut el poble de Benissa en la pilota valenciana en mantenir un Trinquet que encara està magnífic i espero que 60 anys més pugui durar, perquè realment una instal·lació com aquesta és el que fa que se mantinga fidel al poble, a la pilota i a l'esport valencià per excel·lència, que és la pilota. Venen així el Trinquet a veure un Trinquet que s'aguanta perfectament, fet en l'any d'aquells que era tot manual i costava sense maquinària, sense res, tot manual, i s'aguanta tan perfecte encara, avui dia. Aquest Trinquet jo sempre l'he tingut considerat com un dels millors trinquets de la comunitat, perquè té l'escala bona, el pis molt noble, les muralles perfectes, i així s'han fet molt bones. El poble valencià és únic en el món, no som ni millors ni pitjors que ningú, per això sí, som únics. I tenim un esport que és únic en el món, que és la pilota valenciana, l'esport més bonic de tota la Terra. Jo sóc un enamorat d'aquest esport que es juga amb la mà nua. Si hi ha alguna cosa més noble que això, que jugar en la mà, sense cap atifell, cara a cara contra tu, aquest esport és la pilota valenciana. Per tant, em declaro un fervent enamorat de la pilota. I jo crec que faríem bé els valencians en acudir als trinquets, en omplir els trinquets, i que aquest esport tan bonic no es perderà mai. El que ha sigut decisiu en l'organització de l'event ha sigut l'ajuda del Club de Pilota Futur de Benissa. Ahir, entre la regidoria i el Club de Pilota Futur, hem pogut pues, planificar-ho tot i, a banda de lo que és pròpiament la partida, pues, convidar, avisar a la gent que està vinculada en el món de la pilota, en Benissa, la comarca i tot el País Valencià, per tal de que pues, sigui exitós la celebració del 60 aniversari. El Club de Pilota Futur ens va citar per a dir-nos que enguany es complien el 60 aniversari d'aquest Trinquet. Immediatament la maquinària de tots va començar a funcionar, pensaven que era un any important per a Benissa, un any important per a la pilota valenciana, un any important per al Trinquet de Benissa, i era una data que tenien que commemorar. Hem fet diverses activitats durant l'any i encara continuarem fent-ne. S'han multiplicat les partides de pilota que estan fent-se habitualment. Cada diumenge a Benissa hi ha partides de pilota professional i també amateur cada setmana. I volíem fer un colofó ara a octubre en una partida d'este calibre i en un dinar de gent menor on tota la gent relacionada amb la pilota de Benissa i de fora d'ella poguera reunir-se. Pues amb el so de la dolçaina i el tabalet donem per començats els actes de celebració del 60 aniversari del Trinquet. Donem la benvinguda a les autoritats. Per a aquesta celebració, tant empreses d'àmbit local com comarcal no van dubtar a col·laborar en l'esdeveniment. Bueno, per a Màximas, que ja portem molts anys vinculats a l'esport este autòcton nostre, valencià de la pilota, significa pues, un poc relacionar
els valors, no?, de lo que és la pilota, en els valors que també compartim més i més com a empresa valenciana que som, com a esport autòctono valencià. L'esforç, el sacrifici, el treball en equip, tot això que és el que, diguem, internament ho fem des de casa, des de Mas i Mas, pues es refleja en la pilota. També divisant de Mariano, que és el responsable que estiguem així encara, este trinquet no estaria en tan bona salut. Pues va fer una empresa de si de Benissa i va voler participar en l'acte del 60 aniversari del trinquet per apoyar l'Ajuntament, per apoyar el poble i per apoyar a l'esport de la pilota i al trinquet de Benissa. És l'esport autòcton, l'esport valencià, i és un esport que, si no l'apoyem en les empreses d'ací, les entitats d'ací, pues és un esport que va a desaparèixer. Entonces, crec que és una llavor a fer entre tots. La vinculació de Villas Buigues, de la meva empresa en la pilota valenciana, és a través de Daniel Rivera, de Valnet. Som grans amics i a raïs d'aquesta amistat ell em va oferir el poder patrocinar algun tipus de partida de pilota o de torneu, i en aquest cas pues, vam decidir patrocinar, portar una miqueta en patrocini en el 60 aniversari del trinquet de Benissa, ja que la pilota valenciana és un deport nostre i n'hi hauria que fomentar-ho molt més, sobretot en la Marina. Per finalitzar, un últim desig. Avui és preciós veure el trinquet així. Estaria molt bé que diumenge, darrere diumenge, no només este trinquet del de Benissa, sinó la resta de trinquets valencians estiguen en aixina de ple. La meva família i jo, que tenia 12 anys, vam inaugurar el bar del trinquet en els 80, entonces això ja em va moure prou l'estar en este event i Hostelbé que estiguera present. Hostelbé aposta molt per el deport, aposta per la joventut, l'afició en Benissa de la pilota i el que és la nostra comunitat valenciana és dels deports principals i autòctonos, i pense que les empreses devem estar al voltant i apoyar i ajudar per a aquestes coses siguin funcionant. El regidor d'Esports, Xavi Tro, ens va demanar que l'ajudàrem, que patrocinàvem en aquest event, i estem molt satisfets, molt contents i molt orgullosos de poder estar així ajudant al poble en aquest esport que estem fent. Eminències de la pilota, dos llegendes, Rodellet i Antoniet de Almassora, que una vegada que acaben el Parlament faran la treta d'honor. Robell ferirà i Antoniet intentarà fer el dau. Per la Unió Alcoiana estem molt contents i molt satisfets de poder ajudar a la celebració d'aquest dia tan important com és el 60 aniversari del trinquet de Benissa. Per nosaltres creiem que l'esport de la pilota té moltes similituds en la nostra entitat asseguradora, ja que per jugar la pilota es necessita molt d'esforç, sacrifici, i aquests valors pensem que reunim nosaltres com a entitat asseguradora. Per tant, agrair a l'Ajuntament de Benissa i a la Regidoria d'Esports el poder donar-nos l'oportunitat de col·laborar en aquest event i en aquest dia tan especial pel trinquet i el dia 9 d'octubre. Us donaria un gran aplaudiment perquè hi ha que valorar aquells esportistes nostres que han tingut una trajectòria tan important. El primer és que volem agrair l'oportunitat en nom de Bankia d'haver col·laborat en este event de 60 aniversari del trinquet de Benissa. Bankia sempre ha estat al costat de la pilota valenciana i en el futur continuarem apoyant, estant al costat d'este esport. Bueno, pues històricament la nostra família ha sigut molt aficionada al deport de la pilota i a l'organitzar este event mos van avisar i van dir si volien participar, i la veritat és que molt gustosament ho han fet perquè ja et dic, ve de família i és un esport autòcton de si, té poca repercussió mediàtica, doncs vam pensar que valdria la pena participar en esta festa. La veritat és que ha sigut un event molt, molt sentit, molt bonico, perquè he parlat amb diverses persones que van estar el dia de la inauguració del trinquet, i la veritat és que ha de ser una cosa gran per a ells, el fet d'estar 50 anys després, tindre salut i veure com ha canviat això i com l'evolució de tot. Estiguen acertats i vos dediquen una bona partida com ells han fet en moltes anteriors ocasions. Anem a començar la presentació de uno en uno. És un moment especial de la pilota valenciana, el saque. A més de les empreses, moltes persones involucrades en el món de la pilota benissera i en l'organització de l'acte ens van donar la seva opinió.
primer que tinc que dir que és un honor per mi estar en aquesta commemoració del 60 aniversari del Trinquet de Benissa. En primer lloc perquè és un trinquet que sempre ha vingut a gust, per l'afició, per l'ambient i tot. I en el que diu ell sobre Genovés, pues sí. Jo diria que és més a sort que altra cosa, perquè jo he disfrutat d'una època molt bona de la pilota. Entonces, per mi ha sigut un honor també. Bueno, jo d'ací de Benissa tinc molt bones partides i així venia molt a gust jo, a Benissa. I hi havia molts bons jugadors, estava, en el que estic parlant, Ramiret, que era un gran jugador, estava Feliu, i ja dic, així venia molt a gust jo, era un trinquet molt, molt bo, venia molta gent i estava molt, molt animat. De la primera, sí que recordo, quan vaig vindre a Benissa, al parc de la pilota jo tenia molts amics. Entonces venia molt content, per inaugurar el trinquet i després va ser una partida molt bonica, fer una inauguració i després continuar en el mes de tota la vida, sí, hasta que vaig pitjar de jugar. I bueno, jo què he pogut dir-te? Jo he passat així més hores que a ma casa. He passat mitja vida així i això ha sigut mitja vida meua. Coses que he viscut així, pues, des del Rovell que jugava en aquella època, a tots els jugadors els he vist i alguns d'ells he tingut el plaer de jugar a favor i en contra d'ells. Com una anècdota, perquè va ser donat una casualitat, és que Paco el Genovés, que avui per circumstàncies no ha pogut estar així, que no estava bé de salut, pues, ha sigut el gran mite de la pilota i això s'ha fet així en este trinquet. Ell va vindre a treballar així en Llepsaire, va començar a jugar en aficionats, jugava entre nosaltres, va jugar així de juvenil en l'any 72 i a partir d'ahir pues, van començar a fer partides, jo en ell ja vaig fer alguna partideta de professional anunciat i bueno, en dos anys va pegar el bot i ja va ser la gran figura que va ser després. Avui ha sigut una partida prou disputada fins als Santos 40, després s'han anat pues, 4 xous a l'equip guanyador, però la veritat és que són xous en molt de nivell i han donat un espectacle, la veritat, molt bonico per a marcar un dia com és el d'avui, de l'aniversari d'un trinquet com és el de Benissa, que és molta solera. La partida ha estat espectacular, ha sigut una partida molt bona. Els primers jocs han sigut fragrants, s'ha jugat moltíssima pilota i bueno, veure el trinquet ple de gent és una sensació molt especial perquè no és fàcil. I el trinquet de Benissa, 60 anys, 60 anys és una vida, però a més és la vida de moltes persones que han passat per ací, avui tenien convidats de tot arreu i ha sigut un èxit. Contentíssim de veure l'ambient, de veure gent que feia molt de temps que no veiem i també de veure gent jove i gent que normalment no ve pel trinquet. Ha sigut una sorpresa veure el trinquet ple. Molt content. Mitja partida molt compensada, després mitja partida nosaltres comencem a anar-me'n un poquet i a última hora tinc la sort de guanyar i sempre en l'esport un no té que guanyar i l'altre té que perdre. Ha sigut una partida molt agradable, hem vist cares molt conegudes del món de la pilota, les que vull agrair personalment que hagin vingut i bé, doncs hem disfrutat d'una meravellosa partida, ara anem a disfrutar d'un meravellós dinar que hem fet gràcies també als festers de Benissa i a uns cuiners magnífics que tenim des d'ahir preparant el nostre plat estrella, que és el putxero de Pol, i a disfrutar per 60 i 60 anys més. Bueno, pues nosaltres som un grup de gent que ens denominem Benissa té sabor, gent que per suport avui no està així perquè estan treballant i no han pogut acudir, i amb la col·laboració d'Hostel B i la nostra gana de fer faena i de lío, doncs ens dediquem a això, a les entitats de Benissa que necessiten alguna cosa, com festers, en aquest cas ha sigut el trinquet de Benissa, i si es presentarà alguna cosa més,
pues nos agrada juntarnos y hacer lo que es presente. Bueno, primer Pedro nos va a reunir y va a decir si podían hacer pucho de para 300 y va a decir, pues 300 para 300. Y con tenemos afició a pilota y todo eso, pues nos va a hacer avant y va a demanar ingredientes, va a demanar todo y después pues a base de nits de verdad y sacrificio, pero ho vam fer molt a gust i molt bé. En el que respecta al dinar, pues ha tingut un protagonisme també la fila Pirates, que han pogut preparar tot el guix, i els festers que ens han ajudat a servir-lo i a preparar les taules i tot el que més. Us vam comentar que anaven a celebrar el 60 aniversari del Trinquet de Benissa, que anaven a organitzar una partida important i després haurien convidats i bueno, pues anaven a fer el putxero de Pol, que és un menjar típic de Benissa, i van comptar en els festers de la Puríssima Xiqueta del 2018 per a pues, organitzar un poc el muntatge de les taules, servir el menjar i demés. La veritat és que és un plaer que comptaren en nosaltres per a organitzar aquest event. Per part de la federació s'està intentant promocionar sobretot el que és la base, que és el futur de la pilota. La gent jove, moltes escoles de pilota, cada vegada hi ha més escoles, més competicions des de querubins, des de xicotets, fins a juvenils, tot el tema de promoció, divulgació en general del que és el xoc de pilota, que és el nostre esport. Quan comencem a veure, que avui ho hem vist així a Benissa, que tenim un club de pilota on hi ha molts xiquets que ja s'enrotllen la mà, jo crec que la pilota, d'una manera o d'una altra, perviurà en el temps. Per tant, jo crec que el que han de fer les administracions és treballar conjuntament amb els clubs i el que ha de fer la Federació de Pilota Valenciana és justament treballar amb les administracions i els clubs perquè aquest esport cada vegada estigui més viu. Entonces té les rels algun puesto molt fondes que és impossible que s'acabi. Tenim la sort o la desventatge de que no és majoritari. Entonces és una cosa molt familiar. Per supost, hi veig futur a la pilota, encara que no siga el futur que des dels mitjans de comunicació o des d'altres puestos alguns en somien. No sabem quin futur té la pilota, no ho sabem. El que sí que sabem és que no és un esport majoritari i que quan tenia un ple com el d'avui, és un goig, és una alegria. Encara sembla que és un esport d'homes, però crec que cada vegada més està obrint-se, les xiquetes si tenen la possibilitat, també els agrada com a qualsevol. És un esport molt bonic, molt de la nostra terra, i crec que ha de ser per a tots i per a totes, evidentment. Els valencians som el que han sigut i, entre altres coses, el que ens dona d'identitat són molts aspectes culturals de la nostra tradició, però sobretot també l'esport. I l'esport de la pilota és allò que més ens identifica com a esport de tots els valencians i ens unifica d'alguna manera. Per tant, com a secretari autonòmic d'esports, estar en un esdeveniment com este, una partida de pilota per a commemorar 60 anys d'un trinquet, és una joia que molt, molt content i molt pagat. Bueno, del Trinquet de Benissa, en el club tan consolidat que té, el Club Futur, i el recolzament de les autoritats, és un trinquet en una expectativa d'un futur bo, tant com a nivell professional, de fent partides setmanals, com l'escola, com un tema de promoció. La pilota en general, pues, també en un futur, n'hi ha que intentar pues, millorar el tema de la promoció, el tema del món professional, i és un tema que s'està debatint ara en molts congressos, i a veure a quin punt arribem per a que millore l'estat de la pilota en general. Pues, m'ha agradat molt veure tota la joventut i que avui encara han continuat venint aquí a veure les grans partides. Un acte entranyable i de germanor amb una clara intenció, que el Trinquet de Benissa complisca 60 anys més.